que hi ha tota una colla d'àrees de treball. Per a mi n'hi ha una que és fonamental, absolutament fonamental, que és anar a veure les entitats que hi ha a la ciutat i que les entitats diguin públicament que estan a favor del referèndum. Però quantes entitats hi ha a Vic? Més de 400. Aquí, amb cara i ulls, qui amb presència pot anar a cada una d'aquestes entitats i dir ara hem de dir que sí, ara hem d'anar a votar. I això és tan important com que hi hagi urnes, potser més, perquè si hi ha urnes i no s'omplen, malament. Per tant, aquesta àrea de participació jo crec que l'hauríeu, els que esteu al davant, reforçar-la i plantejar ja un calendari. En aquestes entitats hi va aquest, i en aquella, aquest. Perquè si no, arribarà el moment i la gent de Vic sofriran tantes pressions en contra que si no hi ha un recolzament de les entitats i de l'Ajuntament, jo veig que això pot anar